Aquest nen es diu Nicola Fernández i és del 5è A. No té ni nom ni curs i l'altre no té ni nom ni curs. Aquest nen es diu Jordi i no sé de quin curs és. Aquest nen es diu Denis Calamonte i està a quart B. Aquesta nena es diu Carla, no sé de quin curs és. Aquest nen no sé com es diu ni sé de quin curs és. Aquest nen es diu Diego i és de 6è A. Aquest nen es diu Bruno Montero i va a 6è A. Bon dia! No, bona tarda! Hola! Aquest full tan bonic és de 5è B que diu la Maria? Sí! Yeah! Aquest dibuix és d'una nena que es diu Paula i va a P3. Aquest poema és del David Baldonado i va al quart B. Aquest poema és de la Noelia Sánchez Pablo i va a quarta. Aquest poema l'ha fet l'Edward Maldonado, aquest dibuix que té fulles però és de 6è B. Aquest dibuix l'ha fet la Maria Rillo, que és la germana d'en Víctor Rillo, i va fer 4. El meu poema, que no puc les castanyes, es diu Sara Sánchez i va a 3è A. Aquest poema, el noi que m'ho ha fet es diu Gerai i va a 2è. Aquest poema el noi es diu Jaime i aquesta noia es diu Alba Jiménez i m'ha fet aquest poema. La noia que m'ha fet aquest poema es diu Laia Ribas, va a 6è A i m'ha fet un arbre pelat. Bona tarda, Denis, i m'han fet aquest poema que el nen es diu Sergi Marini i és de segon B. Oh yeah! Aquest poema l'ha fet Paula de la Rosa de segon B. Aquest poema l'ha fet 1è A. Aquest poema l'ha fet la Nora de 3è B. Aquest poema l'ha fet Mohamed i 6è. Aquest poema l'ha fet Paula Rodríguez de segon B. Qui l'ha fet, Bruna? No té res. I tampoc té el curs? Aquest poema l'ha fet algun nen de P4. Aquest poema l'ha fet Tània Amaya, segon B. Molt bé. Aquest poema l'ha fet Rita de 5è B. Aquest poema l'ha fet l'Aina de 5è B. Aquest poema l'ha fet la Jaya de P3. I aquest poema l'ha fet Rio Costa de 3è A. Aquest poema no sé qui l'ha fet. Aquest poema és de l'Adam de P3. Aquest poema l'ha fet la Maria de primer. Aquest poema l'ha fet la Marina de 6è B. Aquest poema l'ha fet la Iman de 5è A. Aquest poema l'ha fet la Desiree Ruiz Maseo de 6è T. Aquest poema l'ha fet una nena, un nen de P4, però no sé quina pasma és.